Després del període de reflexió, les organitzacions locals d'iniciativa a les Terres de l'Ebre han acordat dissoldre la Comissió Política Intercomarcal i mostrar la seva disconformitat amb el posicionament de la Direcció Nacional d'Iniciativa en relació al projecte d'interconnexió i la gestió de la sequera. Els ecosocialistes, però, han creat una plataforma crítica sota el nom Coherència i Territori amb l'objectiu principal d'aconseguir paralitzar la construcció de la canonada. El fins ara president de la Intercomarcal d'Iniciativa, Jaume Forcadell, va explicar que amb la constitució de la nova plataforma, la Direcció Territorial d'Iniciativa queda escapçada de manera que queden fora de la disciplina de partit. Amb tot, continuen militant a Iniciativa sota el nou corrent crític, una mesura que preveu l'article 107 de les normes de funcionament d'Iniciativa. Les organitzacions locals d'Iniciativa Terres de l'Ebre es coordinen, s'aglutinen en una direcció territorial. Diguem que Iniciativa les Terres de l'Ebre queda escapçada, deixa de tindre una organització d'àmbit territorial i, per tant, d'alguna manera queda fora de certa disciplina de partit que hauria de regnar si hi hagués una direcció constituïda. Continuem sent militants que es constitueixen una plataforma crítica interna i que pretenen convèncer el conjunt de l'organització que hi ha arguments suficients en la situació actual per tal de revisar el projecte. Aquesta plataforma neix amb els objectius a curt termini de promoure la paralització del projecte d'interconnexió de xarxes, estendre l'aplicació dels principis de la nova cultura de l'aigua als planejaments territorials i a l'agricultura, exigir un canvi en el model territorial de país i recuperar els principis d'iniciativa quant a participació i democràcia interna. Els ecosocialistes, a més, van avançar que buscaran aliances dintre d'altres organitzacions territorials d'iniciativa per aturar el projecte d'interconnexió de xarxes. Els ecosocialistes van explicar que no es donen de baixa d'iniciativa perquè es vol incidir en el posicionament del partit a nivell nacional en relació al projecte d'interconnexió de xarxes. Entenem que s'ha d'imposar el sentit comú i en tots aquests elements a sobre la taula avui el que toca és això, parar, pensar i replantejar solucions i esperem que així ho faci el govern. De moment, el que s'intenta és corregir el posicionament d'un partit polític i entendreu que és un posicionament important de cara a pretendre corregir posicionaments de govern. La gent d'Iniciativa a les Terres de l'Ebre també van anunciar que donaran suport i participaran en totes les mobilitzacions que tinguin per objectiu aturar la interconnexió de xarxes.